tarda, mig ben dit. Uh, moltíssimes gràcies per ser aquí uh, en aquest acte, que és un acte important per a tots nosaltres. És un acte commemoratiu, com veieu, d'aquest 25è aniversari de la primera endoprotesi que es va col·locar en aquest hospital per l'equip que avui pràcticament estan tots uh, aquí amb nosaltres. Aquesta és una fita que pot semblar banal, però no ho és. O sempre diguem que les organitzacions les fan les persones, però és que hospitals, hospitals com els nostres, ho fan gent visionària, gent que té un compromís, que té una responsabilitat, que pensen que els malalts és la primera eh, obligació que tenim eh, tots nosaltres, i que per això es trenquen el cap fent coses que poder altra gent no fa, i, i fer coses que l'altra gent no fa eh, no és fàcil, perquè has de vèncer tota una sèrie de, de reticències, una sèrie d'inèrcies, unes dificultats que qualsevol estructura, qualsevol organització té, i aquest hospital també. Per tant, jo crec que és àmpliament meritori que fa 25 anys aquest grup de professionals eh, eh, entomessin aquest repte de fer una cosa que, que, que no feien. I, i, i fer-ho amb la manera que intentem fer-ho sempre en els hospitals, que és treballant en equip. Crec que o, o les imatges aquelles de Leonardo da Vinci, d'èpoques renaixentistes, de que una persona ho podia fer tot, ha passat a la història, i, i en aquest moment sabem que un projecte va endavant si aconsegueixes comprometre un grup de gent multidisciplinar, de diferents formacions, amb un objectiu conjunt, no? I, I per tant jo crec que això és el que va passar ara fa 25 anys i crec que després que tant el doctor Rimbau com el doctor Montanyà ens explicaran una mica aquesta trajectòria però amb ambició hem tingut ocasió de, de, de compartir-ho aquests dies preparant aquest acte i sens dubte que va ser un projecte col·lectiu, va ser un projecte ambiciós, un projecte que ha reeixit per això estem avui aquí celebrant-ho i que crec que tots els altres que hem anat al darrere hem d'aprendre d'aquesta manera d'actuar, d'aquesta manera de treballar, d'aquesta manera de fer equip, perquè és l'única manera que ens en podrem sortir de, de tots aquests, uh, aquests reptes. Jo, res més, donar-vos les gràcies, felicitar a tot l'equip, a tot l'equip de la secció de vascular del Servei de Cirurgia Cardiovascular, l'Institut de Cirurgia Cardiovascular, i crec que també ens hem de felicitar tots nosaltres, els que continuem en, en l'hospital, els que van deixar l'hospital, que van treballar amb aquest grup eh, fa anys, molts que ens en alegrem avui de veure'ls aquí, veure'ls igual que el dia que van deixar l'hospital, la qual cosa sempre és satisfactori, i de veritat que donar-vos les gràcies i felicitar-vos en aquest acte d'avui, que crec que no deixa de ser una celebració, una festa per gaudir-la eh, tots plegats. Moltíssimes gràcies. Comencem ara sí l'acte eh, amb aquesta primera presentació o ponència que és eh, fa 25 anys, els inicis que ens ho eh, presentarà el doctor Vicenç Riembau. Endavant, Vicenç, com vulguis. Gràcies. Moltes gràcies a tothom, gràcies a tots els que heu pogut els que pausa per estar aquí presents, evidentment també hi ha gent connectada per streaming, algun també per Zoom, i evidentment donar moltes gràcies als pacients, hi ha alguns pacients també infiltrats aquí a la sala, els quals han, de forma voluntària han volgut també participar en aquesta celebració. Celebració que sigui dit de pas té una mescla de, entre satisfacció i nostàlgia, perquè evidentment 25 anys són bastants anys. Si remuntem una mica més allà la història d'aquests 25 anys, encara que sigui per una vegada Ucrània, va ser notícia eh, per una cosa bona. Va ser la primera vegada que un senyor, un cirurgià vascular, Nicolás Bolodos, va implantar una endopròtesis en l'any 86 del segle passat amb un individu que tenia un fals aneurisma d'orta de toràcica descendent. La mala fortuna que en aquell moment encara estava Rússia, l'antiga Rússia estava en marxa, el telón de cero, i no va poder publicar-ho més enllà del que serien els límits de la l'URSS. I va publicar un cíclic i no va transcendir. I això ho puc confirmar perquè el senyor Nicolás Volodós no parla anglès, no parla francès, només parla, parlava en rus perquè va passar el 2016, va, va morir. I jo vaig tenir l'ocasió de saludar-lo aquí a això, a Sao Paulo, feia una mica de d'anys, i puc confirmar que no tenia ni papa de idioma que no fora el rus. Sempre viatjava, poques vegades viatjava, però quan viatjava feia una secretaria que era la seva Simultaneous Translation. Eh? Qui realment es va portar els honors, i no de forma no meritòria, sinó que va ser el gran pioner, va ser el Juan Carlos Parodi. Juan Carlos Parodi a Argentina, a Buenos Aires, va ser el, el primer que va implantar, justament en Julio Palmaz i Barone, els que van implantar les primers endopròtesis abdominals amb èxit. Això va ser l'any 90 i publicat després, no ja en cirílic, sinó en una llengua més entendible, que va ser l'anglès, i va poder ser més transcendents que no pas el Nicolai Volodos. Per als que no estiguin familiaritzats, la tècnica endovascular per al tractament dels aneurismes és simplement tractar-los, excluint-los de la llum, excluint-los de la, del flux sanguini, per despressuritzar-los i per donar eh, lloc a la seva enconjiment o reducció de diàmetre en el, el devenir del de, seu seguiment. De forma percutània, tot i que es pot fer de forma percutània, però en aquest cas seria de forma transluminal, sense incisions, sense pinçament de l'aorta i, per tant, amb una gran eh, acceptació per part dels malalts i menys agressió per ells. Això és, seria, aquest canvi eh, va ser realment una revolució, no va ser una evolució, sinó que va ser una revolució de cirurgia vascular perquè van passar d'aquestes grans incisions amb aquestes cirurgies tard... molt, diguéssim, cancines i també amb grans pèrdues de sang que necessitaven transfusió, amb incisions molt més petites per aconseguir un efecte similar. Mentrestant, això eren els anys 90, què passava a Espanya? Pues a Espanya molta gent de la nostra diguéssim, eh, especialitat no estaven al tanto d'això o alguns començaven a estar al tanto però no tenien gaire fiança o confiança en aquesta tècnica. Excepte alguns dels, diguem, en aquell moment, cridats a ser els locos de la colina, com el Manolo Mainar, que és intervencionista, que és el radiòleg intervencionista, ubicat en dos, en dos ubicacions, a Santa Cruz de Tenerife i també a Donosti. El, també ha passat, el, també, fe, també eh, eh, mort el senyor Jiménez Cosío, de Madrid, i un servidor que era bastant més jovenet d'aquelles hores. En aquell moment teníem estar molt alerta del que podia passar a partir d'aquell descobriment o d'aquella afronta que representava l'invent del doctor Parodi. Molts mentors, moltes comun comunicacions en directe, molta eh, anada i venguda als Estats Units per poder saber realment quina era realment l'eficàcia d'aquest nou tractament que era tan revolucionari. De tots aquests mentors i alguns altres més, destaquem la figura de Juan Carlos Parodi. Si poseu l'aire, residente... l'audiència... que veía que éramos demasiado agresivos haciendo grandes incisiones y, y operaciones que llevaban muchas horas y requerían transfusiones muy frecuentemente. Este sueño casi juvenil de fabricar un barco dentro de una botella me llevó 14 años hasta que en el 1990, en septiembre, Hicimos milagrosamente el primer caso en menos de media hora. Eh, ese fue un principio de una época que al principio ni yo me la creía y pensaba, si esto es duradero y se puede repetir, va a producir un, una gran revolución en, en nuestro campo. Y así ocurrió el gran milagro. La cirugía nuestra cambió. Pasó a ser una moderna cirugía vascular que ya era una mezcla un poco de intervencionismo y, y cirugía y gracias a eso la cirugía vascular pasó a ser la pionera en estos procedimientos endovasculares es decir esto para nosotros es un gran mérito y yo creo que nos tenemos que sentir orgullosos sobre todo tú en Europa que fuiste el pionero y tenemos que seguir adelante porque hay mucho por hacer y la gente joven sigan innovando sigan siendo pioneros en las cosas, porque nuestra, nuestra especialidad es una especialidad que cubre lo clínico, lo farmacológico, lo quirúrgico y lo intervencionista. Seamos grandes, sigamos el ejemplo de pioneros como Vicente y muchos otros, y con esto vamos a terminar triunfando. Muchas gracias. Esas son las palabras de Juan Carlos Parodi, esto está grabado hace... relativament poques setmanes. No sé si està connectat amb Zoom. No, no tenim connectat en Zoom. Llavors, podem passar a la següent. Aquesta és la nostra primera sala híbrida en l'any 95, quan vam tenir el gust de poder incorporar el doctor Xavier Montanyà. Et prepara que estàs cal calienta que sales. Eh? <coughs> vale. En l'any 95 va començar el que va ser el programa a aòrtic endovascular aquí en l'hospital i un dels motius per als quals ell va incorporar-se, va deixar Belvitge i venir cap aquí. En L'any eh, 97 va ser quan vam fer la primera implanta i vam ser el grup pioner també al sud d'Europa, per segur. I va ser el 10 de març, un, un dilluns, la primera endopròtesi implantada aquí a l'Hospital Clínic a Catalunya i també amb èxit a Espanya, perquè abans el, Maïnà, el Manolo Mainar havia implantat un altre a Santa Cruz de Tenerife sense èxit. Llavors, si vols afegir algunes coses, Xavier, aquest és el teu moment. Va, va, endavant, va, després us seguiré. Va, ara potser que em tregui això, que si no no sé si em sentireu bé. Bé, seré curt, eh, tranquil. Eh, bé, bueno, de fet, eh, eh, jo vaig vindre a aquest hospital al 95, eh, com a comissari del Vicenç, venia fugint d'un hospital on la cirurgia vascular em tenia la guerra declarada. Això, paraules de, del cap de servei, que era el director de l'hospital. El nostre és una lluita mort, he dit, cuidado. L'únic que havia fet malament per ell era començar a fer angioplàstics renals. I clar, com que va anar molt bé, ell es va quedar sense fer cirurgia renal. Aleshores, bueno, això és el, el començament, va sortir a la plaça d'aquí, em va parlar amb el Mala Vicenç, el eh, Tarannà era totalment diferent, ell tenia ganes de col·laborar, i a més amb l'esperit d'innovació que sempre he tingut al Clínic clínica em va semblar que era una bona decisió vindre aquí. Al cap de dos anys ja posaven la primera pròtesi, i jo vindré el 95, i bueno, era una època a la que hi havia, sempre hi ha hagut una certa batalla entre radioles vasculars o intervencionistes i cirurgians vasculars. Sempre hi s'ha sigut una mica, amb uns puestos més, amb uns puestos menys, però Bé, bueno, anàvem resistint, anàvem fent. Llavors, l'endopròtesi realment tenia... Era una intervenció llarga, complicada, que requeria tenir els temps quirúrgics, tenia uns temps probablement radiològics, i que era l'ideal per ensamblar els grups i treballar conjuntament, de forma que cadascú faci el que millor sàpigui. Llavors ho vam fer així, vam tindre èxit, eh? Hem tingut, inclús vam, vam exportar la nostra forma de treballar, molts grups d'Espanya s'hi van anar afegint, i bueno, la cosa va anar bé en aquest sentit, tot i que sempre eh, molts equips, el cirurgià sempre s'ho ha volgut manar, eh? això amb tots els respectes. Eh? <laughs> sempre... Diu, sí, treballem junts però jo mano. Diu, vale, vale, d'acord. <laughs> en relació amb això, hi ha una intervenció en un congrés que vam anar a fer per les Espanyes que jo vaig explicar la forma de treball, tal com anàvem, i surt un cirurgià vascular que era amic meu diu, oi, oi, això està molt bé, però En mi hospital, el que libera la prótesis soy yo. Porque esto tiene que hacerlo el cirujano vascular. Yo le voy a contestar a Tate. lo importante no es quién suelta la prótesis, sino que se suelte en el sitio adecuado, en el momento justo, en nuestro hospital. Muchas veces hay muchas manos por ahí en el campo, porque hay muchos pitos a tener presentes, y el que tira el hilo para liberar la prótesis, a veces es la enfermera que nos está ayudando. La enfermera o el enfermero, perdón. i clar, això em va sorprendre una mica, però bé, bueno, aquesta va ser fins aquí la història aquesta, que bé, bueno, en principi, des, a partir d'aquí no sé com ha anat, eh, jo he perdut fa uns anys, ara ben, ara ben. Fa, he perdut el, el I penso que aquest moment va ser una llàstima, eh, deixeu-me fer un petit encís, que no es, es portessin en marxa les àrees eh, d'expertesa, que això és un... Eh, a Madrid tindrien les àrees de conocimiento específico, que està prevista la llei d'especialitats mèdiques, que són precisament per ajuntar aquestes especialitats que són en terra de ningú, que són motiu de discussions importants, i que bueno, van fer un programa, està tot, tot preparat, i deu estar dormint en un calaix del Ministeri. Perquè teòricament allarga més la residència i no hi havia pressupost. i tal igual i ja està, aquí acabo. Jo espero que el futur només gràcies a a, a tu i a tot l'hospital per, bueno, per haver ajudat a, a participar en un tema que crec que ha sigut molt gratificant. Gràcies. I efectivament, aquesta és la foto, diguéssim de la inauguració, no? Del 10 de març del 1997 on hi ha un senyor, que aquest és un noruec, eh, que és aquest senyor d'aquí, aquest és Lubbon, també, també ha traspassat aquest senyor. Tenim aquí, sí, està la Maribel Real, estàs tu, està la Marta Navarro, està la Teresa Ferraz i la nostra inseparable doctora Matute. I aquí estic jo al mig, i aquí mirant els casos, etc. Foto històrica. Eh? Eh, ja te la passaré. Ja te la passaré. Jo tampoc la tenia. Me l'han passat. Aquest és un dels casos amb aquella famosa pròtesi de Vanguard, que va ser la primera pròtesi que va tenir la marca C i no vam voler utilitzar altra cosa que no estigués aprovada per la marca C per motius òbvies de seguretat. I això és com queda després d'un aneurisme amb la implantació de l'endopròtesi, es clos aquest aneurisme, com podeu veure, per fora i el que és més brillant és la, el contrast dintre de la pròtesi. Jo vull fer especials agraïments primer de tot, el que va ser el meu cap de, de, de del servei de cirurgia cardiovascular, el doctor Molet, per facilitar introduir la tècnica, evidentment el Xavier, per venir cap aquí. En aquell moment, el 95 o el 94, si tu vols, no hi havia ni en geògraf. els malalts a la clínica Sant Josep, al Remei o a Plató, i alguns tornaven amb xoc hemorràgic, perquè no es portaven ben posat això, estem parlant de l'any d'uns anys post-olímpics. Barcelona no hi havia sigut olímpica. Eh? O sigui, també va ser un antes i un després la, la teva vinguda cap aquí. Eh, també la nostra inseparable doctora Matute i tot l'equip d'anestèsia, evidentment. També el que va ser també director de l'institut, eh, doctor Ginés Sanz, eh, que ens parlat també a través del vídeo. I també un factor importantíssim que va ser el Josep Maria Jiménez, que va ser el primer cap administratiu de l'Institut Cardiovascular, que va ser el primer institut de l'hospital en aquell moment. Hi ha un altre personatge que també està aquí a la sala, que és el senyor Gonzalo Casal, que era el director de Midox, que era el que comercialitzava la pròtesi de, de, de Banguer. Eh, tot estava pràcticament tot molt ben a punt per poder-ho engegar aquell dilluns dia 10, llevat d'un petit detall, i aquest detall us ho explicaran ells. Hola, me llamo Gonzalo Casal y en la época en que se ha realizado el primer implante de la endoprótesis Vanguard en el Hospital Clinic, yo era director general de la empresa Midox Ibérica, con sede en Madrid y subsidiaria de la norteamericana Midox Médicos, fabricante de dicha prótesis. El doctor Vicente Rianbao me ha solicitado que narre alguna anécdota relacionada con la realización del implante y realmente tengo una que creo que ha ayudado a que dicho implante se pudiese materializar en esa fecha. Un lunes era la fecha prevista para la realización del procedimiento. Todo estaba preparado y se esperaba la llegada del doctor Lumbot, nuestro especialista noruego, para ayudar en el implante. Recuerdo perfectamente cómo se desarrolló todo. Fue el viernes anterior sobre las 18.30 de la tarde. Mis colaboradores habían dejado la oficina para disfrutar de un merecido fin de semana y yo me había quedado solo repasando las cifras del trimestre. Cuando sonó el teléfono y una persona que se identificó como el responsable de compras del Hospital Clinic tiene que disculparme que después del tiempo transcurrido no recuerde su nombre y con una voz que demostraba un cierto enfado me dijo que había sido informado que el lunes iba a realizar el implante de una endoprotesis nueva y que sencillamente el hospital no iba a pagar el procedimiento al ser algo que no estaba autorizado y que por lo tanto canceláramos toda actividad relacionada con el mismo se puede imaginar mi sorpresa y sobre todo la preocupación al pensar la frustración que experimentaría el equipo de vicente regimbeau la inminente llegada del dr. Lumboldt y mi posición ante los colegas de estados unidos donde se daba por hecho el implante después de argumentarle la imposibilidad de cancelar la llegada del dr. Lumboldt, pues no estaba localizable y lo interesante que sería que el hospital clinic fuese pionero en el tratamiento de los aneurismas AAA por medios mínimamente invasivos le propuse lo siguiente Midos ibérica le facturaría la endoprótesis, pero a cambio le suministraríamos gratuitamente el contravalor de la factura en prótesis de PTFE y Dacron, que sí estaban autorizadas y que eran utilizadas normalmente en el hospital en cirugía convencional. Fue una conversación larga, pero al final aceptó, y esa persona, que desgraciadamente no recuerdo su nombre, tiene tanto más mérito que nosotros en que todo haya sido según lo previsto. Quiero aprovechar la oportunidad para enviar un fuerte abrazo a Vicente Rianbau, felicitarle por sus éxitos profesionales y decirle que todavía recuerdo con agrado el día que pasamos juntos en San Francisco en compañía de su encantadora esposa. Muchas gracias. Bien, Gonzalo está aquí. Ese señor que viene aquí deportista con la Fred Perry, puedes levantarte. recordo aquella situació com una de les situacions que els directors econòmics no ens agrada. No? Ens trobem amb un pacient que ja està seleccionat una nova tècnica d'alabat cost i que no tenim temps ni a negociar-ne amb el proveïdor, ni planificar-lo, ni posar-lo en pressupost. Però la, la situació de l'institut en aquell moment que, que acabava de néixer i si recordeu, pues, les relacions entre cardiologia i cirurgia cardiovascular pues, no eren les millors com podia desitjar, pues, mereixien pues, estudiar el cas amb, amb atenció. A més a més, ens trobàvem amb una tècnica que tothom intuïa que podria ser no, no fruit d'una moda o, o d'un moment determinat, sinó que devia ser una tècnica que es quedaria en clars beneficis pel pel pacient. En l'àmbit de cirurgia cardíaca sí que teníem ja propostes sobre la taula de noves tècniques, com era la cirurgia no invasiva amb el sistema Harport o com era la sol·licitud de fer trasplantament cardíac a l'hospital. Però no així amb cirurgia vascular i era la primera vegada que, que teníem una, una nova acció de cirurgia vascular. A més, a favor d'aquesta acció estava que havia un ple acord de l'altra unitat que participa, que era la, la, la unitat d'angiorradiologia. I l'institut també tenia interès, perquè era el primer institut que existia a l'hospital, hi havia certs moviments de, de l'hospital que miraven amb, amb recel les actuacions del nou institut, doncs havia cert interès en tenir activitats eh, coordinades amb altres unitats. Sí que tot plegat va fer que, en unes altres circumstàncies, pues, doncs, davant d'una sol·licitud de gran import no, no prevista, no pressupostada, i amb el pacient ja quasi bé sobre la taula s'hagués dit eh, «Mira, no, busquem un altre moment», en aquell moment sí que es va a fer tots els esforços per tirar endavant aquesta iniciativa. Vam establir negociacions amb el proveïdor, eh, i, bueno, que de, de mil i una maneres i d'aquestes que, queden eh, allà eh, les negociacions en el despatx, però al final sí que, sí que vam fer i, i el temps eh, pues, ha, donat eh, raó a la decisió positiva de, de, tirar endavant aquella proposta amb grans èxits sobre els pacients i una tècnica que al final ha estat desenvolupada per la resta d'hospitals terciaris, amb el qual bueno, sempre tenim a goig dir que vam ser els premis en tirar-ho endavant. José María no sé si estás aquí, no ha podido arribar encara, pero están camino, está camino. José María Jiménez y finalmente el director del instituto Lamento de institut. no poder acompañaros en esta celebración no obstante no quiero dejar pasar la oportunidad de felicitaros por los logros de estos 25 años los que vivimos aquella época sabemos del esfuerzo y de la constancia que se necesitó para poner en marcha el programa muy especialmente por parte del doctor Vicente Riambau, que fue el alma de todo el proyecto. Muchas felicidades y ánimo para los próximos 25 años. Un abrazo. Aquí era nuestra primera endovascular suite, o, que me que mis estudios microbiológicos sean homologada Aquí está la que va a comenzar a inaugurar en 2005. Aquí está del 2017, que tuvo la respuesta. Aquí está. i ara tenim, a més a més, una nova sala híbrida en la seu de, de l'Institut, que està inaugurada fa poques setmanes, i han tingut el goig d'estrenar-la conjuntament amb els nostres companys cardiològics. Eh? La nostra evolució, evidentment, ha sigut acompanyada per la tecnologia de tenir el despatx, aquest és el meu despatx, en els anys 90, tot de plaques, multitud de quantitat de plaques per fer el seguiment, per fer la selecció, a passar a ser totalment digitalitzat, molt més senzill, molt més intuïtiu i a més menys espai consumit. No? Això va ser després des, des del 2004, imatges en 3D i inclusive es poden fer imatges eh, a través de l'escàner endovascular. No vull deixar de passar d'agrair a l'hospital, a la direcció, a els, els que van estar en aquell moment i els que han permès que tota aquesta història evolucionés, a tots els companys i col·legues que han participat, que són molts, i també, evidentment, aquests que veieu en pantalla són pacients, els que van confiar en la tècnica. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Vicenç, per aquesta presentació. Jo crec que ha quedat clar la, les dificultats que, que us viu trobat aquí i el, el meritori que ha sigut com eh, tu apuntaves, ara ja no tenim cap d'aquestes dificultats, no hi ha dificultats econòmiques, el pressupost està garantit, l'ambient de l'hospital és plàcid i els cirurgians ja, ja no maneu, ara manen el, els anys jo, radiòleg. Moltíssimes, moltíssimes gràcies, eh, Vicenç, de veritat que, que, que ha sigut molt interessant i, de més, molt emotiu poder Deixa'm, repassar sí, si tot plegat. aquest... vídeo si, de... Si deixa. No teníem una connexió... No encara però no encara. Eh, que un salt en el PowerPoint. Aquesta és l'Eila Mayol, que també està aquí a la sala. em dic l'Eila Maiol, Tinc 44 anys, visc a Andorra des de fa molts, molts anys. Eh, treballo tota la setmana, el cap de setmana soc monitora d'esquí, eh, de nens petits, sobretot, i això ho dec a Vicenç, et dec la vida, absolutament, porto una pròtesis endovascular toràcica eh, que fa mmm, cinc dies que em vaig enterar que era la primera d'Espanya, així <laughs> que soy veterana i porto una vida totalment normal, eh, visc en aquesta meravella de país, eh, faig esport, eh, treballo, soc mare de dos nenes, la Chloe té 11 anys i la Noa té 9, i mare, treballo, Absolutamente. Todo. Si porto una prótesis que me ha la vida, os dejo la vida a vosotros, os dejo la vida al doctor Riambao, a la gente y a la las personas que me, ¿no? ¿Me vienen a esa bajada. <laughs> y desde que porto esta prótesis, eh, porto una vida impecable. Impecable en todo lo que. Estoy medicada, obviamente, porque al final, después de lo que tengo, estoy medicada, pero eh, soy una persona absolutamente feliz. Eh, y aquí voy a... va ser un accident fa 25 anys ara, veterana de verdad, eh, vaig correr per una finestra, un dia que em va, no sé, salí de fiesta i... Y... Hay cosas que no hay que hacerlas, no sé, ni drogas ni res, eh? però, bueno, allà. Vaig sortir de festa, vaig carrer per una finestra, no m'he recordat mai més de res, gràcies a Déu. Però arrel d'allò, eh, de tot s'aprendo, obviamente, en la vida, i, i vaig venir a viure aquí a Quindorra, he continuat una vida absolutament normal, eh, vaig estar a la UCI quirúrgica amb la doctora Zavala, a qui li debo la vida absoluta, absoluta, que la conocí, no de què hablo, i eh, vaig continuar, vaig volar dos tests de vol durant sis anys, a darrere vaig tenir dos nenes, a darrere vaig venir a viure aquí a Andorra, i amb el qual eh, nois, <laughs> hay que disfrutar de la vida, la vida són dos dies, i dos dies jo sóc asseguro de veritat que s'han de viure absolutament intensament. Us dec la vida, eh, espero estar el de la presentació de cuerpo i alma presentes i em medico, sí, em medico, pero aquí en teniu, así que gràcies. Vale, ja està aquí. Evidentment, perdona que hi ha hagut un problema, amb el PowerPoint s'havia quedat eh, trebat. have made scientific as you on the slide. Hi, uh, I uh, this, this is Frank Vieth in New York, uh, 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 it's a pleasure to respond to my friend Vincent Riambo's request that I say a few words uh, to congratulate him and his colleagues on this uh, 25th anniversary of the first IVAR uh, at his uh, esteemed institution. As most people know, uh, we who were the first ones to embrace EVAR uh, as a change in what uh, vascular surgeons were doing were at first uh, treated with a great deal of uh, skepticism and sometimes even hostility. And yet, uh, those of us like Vincent Riambeau uh, and others who pioneered uh, early. Steps in the endovascular revolution with the adoption of EVAR uh, turned out to be right. And I would like to join those who are congratulating uh, Vincent uh, and his colleagues on his institution's 25th anniversary of the game changing uh, introduction of EVAR uh, to Spain. It's a pleasure to give these uh, comments, and I congratulate Vincent. Uh, for all he's done to promote EVAR and other endovascular techniques throughout Europe and throughout the world. Thank you. Thank you, Frank. I think Frank is connected by Zoom. If he's working. Yeah, I'm here. Hi, Frank. How are you? I'm good. This is very impressive. Okay. I, I congratulate you and uh, think this is really a milestone. Thank you, Frank. Um, yeah, there is something that you need to add now. Well, just that, that you know, all these endovascular things that you and we and others pioneered uh, are, were just the initial steps in a dramatic revolution, which really changed the way vascular patients were were treated. And some of the things we're seeing now <clears throat> that you and others are doing with branched grafts and all sorts of other fancy things are just unbelievable. And it's my belief, as I've always said, that somewhere close to 90% of vascular treat, vascular lesions will be treated endovascularly. However, there'll still be a place for open surgery because there are some things that still need expertise in open surgery. So the Complete vascular surgeon has to be a master of both. But again, congratulations. Thank you, thank you. Thank your you. And your institution. Thank this you. is a really great achievement, and you deserve to be congratulated and uh, esteemed as you are both throughout Spain and, and Europe and really the world. We'll see you in New York in November, I hope. For sure. Uh, Th thank you, Frank, for joining us pandemic, this, uh... Okay, thank you for joining us uh, today, and uh, for sure we can see now in, uh, in New York next November. Thank you for joining us, thank you. Una de les fites potser més importants és la, el 20 aniversari del CITE, que és un congrés internacional ben reconegut arreu del món, i ja va començar l'any 2000. I això no hauria sigut possible si no haguéssim també sigut pioners en la tècnica endovascular aòrtica. Hem tingut més de 250 International Fellows, que això també és degut a aquesta fita, precisament. En febrer de 2001, I els deixo ja amb dos vídeos més de malalts. Hospital, i podem donar a ja través del servicio de, de cardiología de, de... de Juan 23, donde conozco al doctor Riambau, que tras visitarme y pedirme y ver los resultados de las pruebas pertinentes, me aconseja operarme del aneurisma disecante tipo B. La operación se efectuó satisfactoriamente en marzo del 2001 con la colocación de una endoprótesis en la aorta torácica descendente. Como anécdotas recuerdo el día del alta que vino el doctor Rianbao y me pregunta que si soy médico, que se ha enterado a través de un familiar de que no soy, le digo que sí y que por qué no lo había dicho antes, digo porque a estos sitios es mejor venir de incógnito. Durante estos 21 años tengo mucho que agradecer tanto al doctor Rianbao como a todo su equipo por el trato recibido, pues gracias a todos ellos pude poco a poco volver a mi vida diaria y reincorporarme a mi puesto de trabajo de médico de cabecera. Buenas tarde, eh, me llamo Antonia y el doctor Rianbao, su paciente, doctor Rianbao. En el año 1998 me diagnosticaron un aneurismo en la arteria aorta torácica y me derivaron al clínico del doctor Rianbao. La verdad es que tenía mucho miedo cuando me dijo que me tenían que. Abrir, pero claro, el doctor Rianbao me, me animó diciéndome que ahora había una técnica nueva: que no había que abrir corazón abierto como antiguamente y que se metía la endoprótesis por, por, la, por la pierna, por una de las arterias. Eh, a mí me la pusieron por la arteria ilíaca y la verdad es que fue muy bien. Bueno, estuve unas cuantas horas en el quirófano porque es normal, te duermen entera, pero cuando salí, claro, pues tenía la. La, central, la que ya colgando y tantos colorines, y dice mi mamá, me parece que tiene una feria colgando ahí. Pero muy bien, al día siguiente ya desayuné y me encontraba estupendamente y al otro día ya me dieron el alta. Eso hace casi 24 años y después a los 15 años eh, tuve una pequeña fuga y, y claro, fui al doctor Yambao y enseguida me pusieron un refuerzo y nada, y la verdad es que me pusieron la epidural y no sé si fueron 20 minutos o media hora, ya estaba fuera. i al dia següent pa casa, o sigui sea, que que molt bé. Moltes gràcies, doctor Riembau. Els pacients acostumem a ser a des del punt de vista mèdic. Només ens preocupa la situació en què ens trobem i moltes vegades no veiem més enllà. Però tenim la sort de que hi ha a l'hospital unes persones que només ens veuen arribar moltes vegades per la forma que ens veuen, i ja estan veient el que ens està succeint. Jo crec que part del que va passar en el meu cas va ser un cop de bona vista i bona visió. Evidentment, em van descobrir en una situació pues, doncs, que podia haver sigut tràgica, un aneurisma d'horta, el van atacar immediatament. Primer, un repòs per veure fins a quin punt creixia o no l'aneurisma fins que es va decidir la forma d'intervenir. Va ser un èxit. Realment, aquí veia les mans dels cirurgians van funcionar, vaig tenir la sort de poder seguir tota la intervenció, vaig aprendre molt de com era la vida del pacient en el món hospitalari i en el quiròfan, i ho tinc que agrair tot a aquest equip cardiovascular que va ser el que em va obrir el camí per poder continuar fent la feina que feia i seguir lluitant per obrir camins a la vida. Gràcies a tots i que segueixin molts anys. El Pau també està per aquí, eh que sí? I això era l'última. Bé, gràcies. Ara sí que podem passar a la següent, perdoneu. Molt bé, moltíssimes gràcies. Vicenç, valia la pena tot l'afegit perquè sempre l'experiència del pacient és realment el que ens ensenya més i de fet és la nostra raó de ser la motivació de tot el que, el que ens has ensenyat de que s'ha fet durant aquests 25 anys. Passem ara ja al, al present, al present de com, com ho fem avui. La unitat d'Horta tenim dos ponents avui el doctor Gaspar Mestres, que serà qui ho presentarà. També tenim el doctor Manel eh, Castellà, que en aquests moments està pedalant pel desert sí. i accepta que el doctor Rienbau ens tingui una sorpresa i faci una connexió no via satèl·lit... No ens no no. hem atrevit. Molt no oh, bé. Doncs, doctor Mestres, com vulguis. Bé, em sap greu, en primer lloc, dir-vos que no porto vídeos de pacients. Eh? Sé que són entranyables, però no... <laughs> Sí. En tenim sí, més? En tenim més? Tenim que més? Que que sí. Llavors em salvaràs, em salvaràs una miqueta la presentació. El doctor Manel Castellà no hi és. I per tant, jo, jo, us parlaré una miqueta del present, de com ho fem avui en dia. No, no parlaré d'avanços tecnològics, com us podeu imaginar, amb la cirurgia endovascular s'ha avançat moltíssim, en materials, en tècniques, amb tecnologia. No, no em centraré en aquests detalls, eh, perquè jo crec que això ja és d'un àmbit més, més pràctic, però eh, vull parlar-vos de, del que potser ha canviat més, no? que és precisament aquest abordatge interdisciplinar, aquest abordatge global dels pacients que veiem avui en dia que és el que veiem nosaltres molt habitualment? Algú que ens ve la consulta ens diu tinc un aneurisme, em vaig a morir, doctor, arregli això que em moriré. No? S'han trencat a l'horta, són patologies greus. La nostra gran feina i abans jo crec que avui en dia és en primer lloc l'abordatge global d'aquests pacients. És a dir, no tota pacient amb patologia hòrtica s'ha de tractar, ni ja que sí, hi ha urgències, sens dubte, però no tot. Primer, a avaluar què és exactament el que té el pacient, quin tipus de patologia té, a revisió de l'evidència. Avui en dia tenim molta evidència publicada sobre què és útil, què no és útil, quan és útil fer-ho i quan no és útil i per tant és el que hem incorporat moltíssim, tota l'evidència en la nostra pràctica diària i tot l'abordatge global dels pacients, totes les comorbilitats. En molts casos s'ha de dir que no, hi ha moltes pacients que no es beneficien d'un tractament d'una patologia òrtica, perquè és futil, perquè no allargarem la seva esperança de vida ni la qualitat de vida, o és més, podem provocar riscos i això és una cosa que els avenços ens ha portat a dir a vegades prou i és una de les coses que fem moltes vegades i, i amb molt en sèrio, jo crec. Però sens dubte hi ha molts pacients que requereixen reparació quirúrgica i s'ha de dir que en aquests anys la cirurgia endovascular no ha matat, no ha, ha anul·lat la cirurgia oberta, conviuen avui en dia encara, conviuen molt i eh, precisament una de les nostres grans feines és decidir quan aplicar una o quan aplicar l'altra cirurgies, se'n fan de molt complexes, no en detalls, cirurgies combinades, cirurgies toracobdominals, com aquestes endopròtesis toracobdominals amb branques, cada cop en fem més i cada cop ho fem més ràpid i amb millors resultats i amb millor evidència, i cada cop fem més cirurgia combinada amb els companys de cirurgia cardíaca, que són dos exemples de replaçaments oberts de l'arca hòrtica o de l'aorta ascendent completant amb endopròtesis cap avall, és a dir, que cada cop fem més cirurgia combinada de la baix. Però com us deia, la cirurgia, els casos més convencionals, l'obert, l'endovascular, amb tota la innovació tecnològica que tenim, és millor o és pitjor que la cirurgia oberta avui en dia. El que sabem és que si bé al principi era molt car, avui en dia sembla que inclús la reparació endovascular és més barata, perquè són pacients que marxen abans, perquè no tenen tantes complicacions intrahospitalàries, i si bé és veritat que la supervivència pot ser semblant amb tots els pacients, la cirurgia endovascular té menys, en pacients d'alt risc, lògicament té molta menys agressivitat. Per tant, això fa que avui en dia, lògicament, fem més cirurgia endovascular que cirurgia oberta, però continuem fent cirurgia oberta. Una de les dues grans coses que han millorat també els resultats és la centralització al principi de la cirurgia endovascular es va començar a expandir per tots els centres. Hi havia molts centres que feien cirurgia endovascular amb mals resultats. Avui en dia la cirurgia òrtica s'ha centralitzat des del 2015 al nostre país, només es fa centres d'alt volum. I això, com vam poder demostrar nosaltres ja fa uns anys, ha millorat els resultats. Tenim millors resultats quan en fem molts, com era lògica esperable pensar. Cada cop fem més cirurgia endovascular, però la centralització el que fa sobretot és millorar els resultats tant de la cirurgia oberta com de l'endovascular, com els dies d'ingrés. És a dir, ho fem bé si ho fem molt i ho fem eh, uh, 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 més concentrat. Perquè, com us dic, cada cop es fa més cirurgia endovascular. Això, evidentment, és imparable. I el segon punt importantíssim, els equips d'horta, uh, totes les guies clíniques, tothom recomana treballar amb equips d'aorta i en recomanacions d'alt nivell que hem de treballar amb equips d'aorta. Per què? Perquè hem d'oferir un abordatge integral i global dels pacients amb patologia aòrtica què significa un equip, una, un equip d'horta, eh? un hortic team. Nosaltres vam començar aquí a ja fa uns anys, eh, en què ens unim, eh, un cop per setmana ens unim totes les especialitats implicades en el, en el tractament de la patologia òrtica, cirurgians vasculars, però també en cirurgians cardíacs, anestesiòlegs, angioradiòlegs, sobretot, cardiòlegs, hem incorporat geriatres, eh, enfermeria, eh, tots els tècnics, eh, gestors de pacients, fins i tot perquè, perquè són pacients que tenen moltes coses, moltes vegades, són pacients amb moltes patologies i hem de veure si realment el que anem a fer és fútil o no és fútil i si, i si no ho és, quina tenim, eh, com podem abordar millor eh, la patologia de cadascun d'aquests pacients un per un. I això és el que ens ha canviat aquest abordatge interdisciplinar, ens ha canviat moltíssim el nostre tractament avui en dia d'aquests pacients. Un anàlisi intermig que vam fer ja l'any passat vam revisar tots els pacients que havíem tractat, però no només revisar els números que fèiem, sinó realment com van aquests pacients que estem tractant. Sobreviuen, no sobreviuen, tenim complicacions, és l'única forma de millorar, saber com ho estem fent. I inclús veiem que la cirurgia endovascular se'ns han canviat les tornes. Ara tenim inclús menys reintervencions que amb la cirurgia oberta. És a dir, probablement el futur va cap a l'endovascular, sens dubte, però hem d'anar a poc a poc i hem d'anar veient realment el que és útil i el que no és útil i hem d'anar veient quins resultats tenim nosaltres. Això és imprescindible. I continuem sens dubte, cada cop que supera un pacient aquí que no sigui una urgència, lògicament, passa pel nostre comitè d'horta i passa per una revisió completa de tot l'equip. I per tant, ja us dic que no tenia vídeos o i sigui que seria breu, l'única conclusió és que com podem avançar és treballant en equip, treballant tots junts, com ho es va fer aquí des del principi, com hem continuat fent cada cop més, crec que, sens dubte, és la clau de l'èxit, i a la revisar tot el que fem, basar el que fem en l'evidència que tenim i del que no tenim evidència, consensuar entre tots el que creiem que és millor, perquè és la forma d'avançar tots junts i de la mà. Soc el doctor Mangol, el doctor Rianbau va diagnosticar i em va tractar un aneurisme de l'horta toràcica i un aneurisme de l'horta abdominal. Les intervencions van anar bé, sense cap molèstia i dolor, i això ho haig de celebrar i agrair al doctor Riembau i al seu equip. I al parlar d'equip, en tant que metge, voldria comentar la importància de que el metge sènior, el cap de l'equip, estigui plenament dedicat, tingui el seu temps per dedicar-se a la tecnologia. Perquè, si no és així, la tecnologia acaba dominant el metge i és el metge el que ha de dominar la tecnologia. Això el permet mostrar-se com un metge segur, la qual cosa el pacient percep de seguida i el que és molt important, el percebre la seguretat del metge confia en ell. Moltes gràcies al doctor Riambau. Eh, Santiago Suso Vergara. médico de este hospital, médico jubilado y eh, quiero aprovechar la oportunidad que se me da de enfrentarme a la cámara para mostrar mi agradecimiento, mi satisfacción por el éxito de la cirugía que es, eh, en su momento me ofreció el doctor Rianbao con motivo de una dilatación de aorta que prometía podía dar problemas. La intervención quirúrgica y el pre y el posoperatorio cumplió todas las expectativas que el doctor Rianbao me ofreció. Y la verdad es que a los dos años de la intervención solo puedo decir que estoy satisfecho del grupo, del hospital y de la técnica que se desarrolló. En este momento no tengo ninguna sintomatología y el posoperatorio fue muy, muy cómodo.

came to spain to barcelona we booked a city trip because i wanted to see the art of gaudi we arrived around noon we checked in in our hotel and did some sightseeing and around five o'clock we were at the ramblas i just bought an ice cream so mark told me and then it happened a terror attack on the ramblas mark could jump away but i i was seriously injured they took me to the hospital my condition was so worrying that they put me into a coma for more than one week i had to undergo several operations afterwards they told me that I had also surgery by Dr. Yambo and his medical team. I was very surprised by this news because I didn't feel any discomfort. Until now, I'm doing okay. I can walk again. I can ride a bike. I can drive my car. I can do the things that I like. I can enjoy life again. Sincerely, Vera Renders. Bé, bé, ja està. Us el botó una altra vegada i fa, fa por, i por ara, eh? Per si de cas. <fí> Molt bé. Eh, moltíssimes gràcies, Gaspar, per incidir en el tema de, de l'equip de Horta. Sens dubte tenim un magnífic equip en aquest hospital, com li recordem sovint en no? el doctor Guarga eh, perquè ens ajudi a concentrar activitat en, aquest, en aquest hospital. No? Eh, passem ara ja al, al futur. Al futur, les noves perspectives eh, de, dels nous mètodes que, que tenim, les tècniques endovasculars per al tractament de, de la patologia de Horta i ens ho presentaran el doctor Xavier Llogueros i la doctora Àngela López. Xavier, com vulguis. Molt bé, moltes gràcies. Jo anava a dir el mateix del vídeo de pacients, però ja no m'atreveixo. Eh? Van sortint aquí per tot arreu. El que sí, eh, seguiré una mica el que deia el Gaspar del treball en equip, no? i de fet doncs, ho presentarem en conjunt amb una cardiòloga experta en imatge, que és una mica farà la seva part. Per tant, eh, a veure, ara... El futur, el futur és complicat, no? Sabem d'on veníem, sabem on estem, on estarem? Bona pregunta els cotxes d'aquí 25 anys volaran? Bona pregunta. Probablement el que sí que intentarem és dir on voldríem estar o què creiem no, que el futur d'aquest tipus de patologia i d'aquest tipus de tractament podrà ser. I aquesta és una mica la llista de desitjos o el que creiem que probablement el futur en el tractament endovascular de la patologia, patologia òrtica ja anirà. Primer, en quant a millors dispositius. Ara veurem una miqueta què és millor. S'ha millorat moltíssim, eh? d'on veníem a on estem, però encara hi ha molt marge de millora. Segon, probablement incidint en alguna cosa que és eh, reduir encara més la invasivitat, és a dir, fer que aquests procediments, que ja són mínimament invasius, encara ho siguin menys, reduint probablement la radiació, l'ús de radiacions ionitzants i l'ús de mitjans de contrast. Per altra banda, centrant-nos més en expressions eh, per imatge, eh, que en aquest cas es, basen, es basin en paràmetres hemodinàmics, eh, molt més relacionats amb la fisiopatologia de la malaltia, que no només en paràmetres anatòmics, no només diàmetres, longituds, sinó xirestrès, eh, turbulència, tota una sèrie de factors no?, que intervenen dintre del que és la fisiopatologia de la, de la patologia òrtica. I per últim, no només tecnologia, eh, creiem que hem de o que hem de millorar o que volem uh, millorar, sinó també probablement amb àlbum molt més eh, propi de, com a societat eh, o científica o com a grup d'experts de, de en tractament d'aquest tipus de patologia, en quant a programes comunitaris eh, que puguin incrementar o que puguin millorar tant el que és el diagnòstic precoç d'aquest tipus de malaltia, especialment de l'analismisme d'aorta. i per altra banda, millorar eh, encara més el que és el maneig dels casos urgents. En quant a dispositius, entrarem aquí sí amb tota una sèrie d'aspectes tecnològics, eh? són pinzellades, però bueno, eh, què és el que busquem o què és el que creiem que el futur ens hauria de portar, o de parar, millor dit, no?, millors dispositius en quant a dispositius que puguin mantenir una fixació permanent, que ja no els col·loquis, allà es quedin, que no migrin, per tant, que es pugui evitar o reduir al màxim eh, la pròpia migració i, per tant, també dintre d'aquest context el que seria la fuga tipus 1 ja sigui a través de sutures mecàniques, això ja és present, eh? això existeix, eh? com són aquests endoàncors, o a través d'altres tipus d'adhesius eh, o eh, mecanismes més biològics que permetin induir una fibrosi i que aquesta endopròtesi quedi adherida en aquella zona del coi, que mai més es desplaci i que per allà mai més fugui dispositius de menor perfil. S'han reduït moltíssim del que eren perfils molt alts que requerien eh, dissecció quirúrgica a perfils molt més baixos que es poden col·locar de manera totalment percutània, però encara es poden disminuir més, per tant, disminuir l'agressivitat cara al pacient, facilitant també la navegabilitat dintre de l'organisme i, per tant, reduint el dany no?, que li oferim en aquest eh, cos dispositius que siguin més precisos i més senzills d'alliberar. Insisteixo, ho són molt, eh? cada cop es simplifica més però encara es pot simplificar més. Si els dispositius de fet, no? que puguin ser reposicionables les vegades que vulguem, que els podem adaptar a qualsevol tipus d'anatomia, per tant de que sigui el dispositiu que s'adapti al pacient i no que haguem d'adaptar el pacient al dispositiu. Dispositiu que tractin un dels temes que a d'avui probablement està pitjor tractat dintre del que és eh, el tractament, de, en aquest cas, dels aneurismes d'hort abdominal. Més que pitjor tractat, pitjor solucionat. No perquè no tingui una solució com a tal, sinó perquè de vegades són solucions complexes o que poden requerir tota una sèrie de afegits, com són les fugues tipus 2. Per exemple, dispositius amb superfície externa induïdes amb material trombòtic, no? que pot fer que un cop aquest aneurisma quedi sellat, tot aquest sac es trombosi de manera global, sense que puguin haver fuites que de manera, a través de circulació col·lateral reflueixin al sac, dispositius o sistemes de tecnologia del que és sellat d'aneurismes, embolització a través de coils o algun altre dispositiu que permeti anul·lar completament aquest aneurisma i que ja no només quedi exclòs de la circulació, sinó completament sellat i de manera indefinida. Dispositius intel·ligents. A mi això, la veritat, quan ho vaig veure em va sorprendre. Capaços de poder determinar, per exemple, si a la superfície externa d'aquesta endopròtesi s'hi detecta flux pulsàtil. I en quant quan aquest flux pulsàtil s'hi detecta, i a través d'estudi de Telemetria, en aquest cas, no va relacionat amb interferències eh, o qualsevol altra causa que generi una alarma i que sigui aquesta alarma capaç de fer referir el pacient a l'hospital, fer una prova d'imatge de confirmació i si realment es confirma de que aquest aneurisma torn està pressuritzat, que es pugui tractar d'una manera precoç, no només esperar la prova d'imatge de torn dintre del seguiment per veure la malfunció, sinó que el propi dispositiu ens ho, ens ho determinés. I això que probablement eh, seria l'avenç més eh, definitiu, no? dispositius capaços de tractar la malaltia, capaços d'alterar l'evolució de la malaltia. Ja sigui, per exemple, alguns estudis que s'han realitzat amb dispositius capaços d'inhibir les, les tasses, és eh, a dir, d'inhibir la degradació de l'elastina, que és un dels factors que entra dintre de la fisiopatogènia de l'aneurisma d'Horta, o altres dispositius, com per exemple no? que en aquest cas és un dispositiu dissenyat pel tractament de les disseccions d'horta, que a través d'un uh, pegat, bio... un parche, no? un material sintètic biològic no? totalment reabsorbible i totalment compatible amb l'organisme pugui tancar una porta d'entrada d'una dissecció, reduir el pas de sang dintre del que és la falsa llum i per tant, com a tal, curar la malaltia en quan hi ha fora dels dispositius, és a dir, ja no només uns bons dispositius, sinó com alliberar-los o com alliberar-los alliberar amb, amb més facilitat i amb menys agressivitat encara al pacient. Probablement eh, la tecnologia de fusió, que això també és present, eh, a dia d'avui també es realitza, però la implementació molt més rutinària i encara molt més automatitzada de la tecnologia de fusió podrà ajudar a fusió del TAC, de la imatge preoperatòria del malalt, dintre del propi procediment intraoperatori, poder referenciar què és el que estem fent en aquell moment a través de tota una sèrie de dades anatòmiques obtingudes del TAC preoperatori, per tant, reduir la necessitat d'angiografies no? i, i, i més, més aport de contrast el forç, el forç és la, com a tal la, navega, la, la, navegació basada en catèters de fibra òptica. Això implica que són petits, catet, petits tubs de fibra òptica que van dintre del catèter que en funció de com es deforma el catèter i per tant com es deforma el tub, el tub de fibra, és capaç a través d'un ordinador de saber quina és la posició que té aquest catèter. És a dir, com veiem a la imatge, no? però no sé si puc tornar a fer córrer el vídeo. Ui, perdó. A veure, no, en aquest cas el doctor Hirwarden, no, de de Holanda, no, veiem com ell mou el catèter sense cap tipus de càmera, sense cap tipus d'escòpia, sense cap tipus de radiació ionitzant i aquest mateix catèter es mou a la pantalla d'una manera en real. Per tant, això ens pot permetre navegar per l'organisme sense haver necessitat cap tipus de suport extern, en aquest cas, amb radiació ionitzant. I per últim, la robòtica, una cosa que està entrant molt dintre del que és la cirurgia convencional, que ja s'aplica en gran quantitat de camps, probablement la robòtica dintre el que és la endovascular també té un gran món, per una banda, permetent eh, navegació molt més precisa i, per altra banda, també evitant la radiació, en aquest cas ja només el pacient, sinó també el, el, el tècnic, no? el cirurgià, en aquest cas, o, o qui realitza el procediment, podent-lo realitzar des d'una consola externa i totalment protegit de la, de la radiació ionitzant. De ahora la parda y macha para la doctora López. Bueno, pues como ya ha comentado el doctor Yugueros, hemos sido testigos en el campo de las técnicas de imagen de un cambio del paradigma. Es decir, antes utilizábamos las técnicas de imagen en la patología órtica con el fin de hacer eh, un análisis anatómico y más bien por un diagnóstico de la misma y ahora lo que buscamos es con ellas poder determinar parámetros hemodinámicos que nos permitan tanto decidir un tratamiento u otro y sobre todo con eh, implicaciones pronósticas para el paciente. Eh, pongo aquí al principio estas imágenes de la ecografía transesofágica que a pesar de ser una técnica clásica que llevamos utilizando muchos años, las técnic, la mejoría tanto en las ondas como en los dispositivos y los aparatos de ecocardiografía nos ha permitido que ahora obtengamos eh, imágenes de esta calidad en las que podemos determinar exactamente los bordes del flap eh, intimal, como vemos aquí, y las puertas de entrada. Incluso podremos hacer reconstrucciones en 3D en el, a, a pie de cama del paciente y como en estas imágenes que se ve también, pues incluso determinar el tamaño, área de la puerta de entrada e incluso la dirección del flujo, con lo cual, como ya saben ustedes, tiene implicaciones de cara al tratamiento de los pacientes. Pero lo que en realidad es la técnica de moda y que creemos que puede tener más desarrollo es la técnica, o sea, la resonancia magnética, en concreto la técnica del 4D Flow, que es una técnica que es derivada del, del análisis de los flujos, del 2D Phase Contracts. Pero en este caso lo que podemos hacer es un análisis de los vectores, tanto en tiempo como en espacio, y lo que hace es, como se, se ve en esta diapositiva, es representar en un mapa de colores la velocidad y la dirección del, del flujo a través de los vasos y, y las válvulas, en el caso el corazón. De, este, de esta técnica se han derivado una serie de parámetros que, que vemos aquí, no vamos a entrar en detalle en ellos, pero que eh, se han relacionado con la aparición de placas de aterosclerosis, crecimiento de aneurisma y aparición de eventos en el seguimiento de los pacientes. Aquí vemos un ejemplo de un paciente con un aneurisma de aorta ascendente y una coartación de aorta. Y vemos por el mapa de colores la zona roja en la zona de la coartación por aceleración del flujo y en la zona del aneurisma, pues indica que es una zona, digamos, de actividad o de crecimiento del mismo y que puede indicar que debemos de tratar eh, de una manera más precoz a este paciente. Así, de igual manera que, es que hemos visto en el caso anterior, esto es aplicable, obviamente, a los aneurismas de octa abdominal, en el que de, también nos puede detectar... Eh, eh, pacientes de mayor riesgo eh, de presentar eventos en el seguimiento, de disección o de rotura, y también nos es útil de cara al control eh, post-tratamiento, es decir, post-SEVAR, tanto para detectar zonas de infraspansión de la prótesis o de kinking, pero también para eh, valorar la presencia de endolix tipo 2. Es de vital también importancia a la hora de determinar eh, en pacientes con disección de aorta la persistencia de eh, la luz falsa. En este ejemplo que vemos aquí, vemos en color la... ¿así puedo? veremos aquí el flujo a través de la luz verdadera, pero en esta zona que todavía se rellena indica que todavía está entrando flujo en la luz falsa y que por ello todavía eh, existe permeabilidad de la misma. Además, en este estudio comparativo por el grupo de Chicago, en que comparó el, técnicas más tradicionales como es la angioresonancia o el angiotac, eh, las distintas puertas de entrada de, detectó que había eh, ciertas puertas de entrada que solo eran detectadas por el 4 flow, es decir, eh, pequeñas puertas de entrada que pueden tener implicaciones hemodinámicas a la hora del crecimiento de la, zona, de la luz falsa. Y aquí pongo un caso de nuestro centro. En nuestro centro llevamos poco tiempo realizándolo en, en conjunto con los compañeros de radiología y todavía tenemos mucho camino que aprender, pero por ejemplo en este paciente que... Eh tras una disección de aorta tipo a tratada con un tubo supracoronario presentó en el seguimiento una, un pseudoaneurisma en el arco y una disección tipo b residual que fue creciendo se le implantó una endoprótesis fenestrada y como vemos aquí en esta imagen en el, en este, este sería la resonancia post-tratamiento y vemos aquí que ha quedado ligeramente infraspandida con aceleración del flujo, pero nos permitió también detectar aquí donde vemos el localizador un pequeño flujo que se corresponde con esta zona de aquí que indica que también todavía quedaba un pequeña eh, fuga eh, periprotésica a este nivel. Ya para concluir no acaban tres diapositivas mes, Una da Encara Tecnología y las últimas dos ya ja mes con ella mes. de què volem fer o què volem o què esperem que hem de millorar com a, així, tots experts no? en el tractament de la patologia dels organismes d'horta. Respecte a tecnologia, doncs, bueno, òbviament el creixement del Big Data i tot aquest tipus de tecnologies és exponencial. per tant, també creiem que és un camp en el qual eh, aquest tipus de, de patologies, aquest tipus de tractaments tenen molt a guanyar. El poder obtenir dades de manera automàtica de tots els pacients, poder-les recopilar de manera automàtica i poder-les treballar ens pot permetre eh, doncs això, dur a terme activitats preventives, per veure l'evolució i, de fet, eh, probablement inclús ser capaços de personalitzar no, els tractaments en funció eh, de cada tipus de pacients. I, com deia, eh, dues últimes reflexions. No? Probablement, eh, per molt de que la tecnologia avanci, eh, també hem d'avançar nosaltres en aquest maneig no, de la part més clínica no, del que és l'anorisme d'horta com podria ser eh, la creació de programes de screening, ja sigui screening poblacional, que això de fet està demostrat a les guies clíniques de la Societat Europea de Angiologia i Cirurgia Vascular eh, del 2019, una recomanació 1, un nivell d'evidència A. De fet, això en països del nostre entorn, com és el Regne Unit, es, gener... es realitza de forma rutinària en tot home de més de 65 anys. Es realitza una ecografia per detectar o de diagnòstica de manera precoç aneurismes d'aorta. Això és una cosa que probablement, eh, tot i que hi ha algun estudi eh, que s'ha intentat realitzar o s'ha intentat exportar aquest tipus d'experiència en el nostre medi, més a nivell de eh, Catalunya, sense arribar a lo millor a tenir una certesa que des del punt de vista de cost eficàcia pugui tenir un balanç favorable, és una cosa que s'ha de, o creiem, vaja, que s'ha d'acabar d'estudiar o avaluar perquè aquest tipus de patologies el tractament ideal és detectar-les de manera precoç i tractar-les abans que generen problemes o complicacions. I per últim, com dèiem, evitar les complicacions. Quan apareixen, com tractar-les o tractar-les de la manera més eficaç? Probablement la creació o la instauració del que podríem dir un codi a horta, és a dir, un codi o un protocol d'actuació que eh, englobi tots els elements dintre del diagnòstic i el maestr d'aquesta patologia, ja sigui el propi centre on es diagnostica els sistemes de trasllat a través del SEM, els hospitals referidors en aquest cas i tot l'equip eh, que durà a terme el tractament d'aquesta urgència, siguin cirurgians, anestesiòlegs, cardiòlegs, si sigui necessari, que puguin actuar d'una manera conjunta, organitzada i que tothom sàpiga què fer i quan fer. Això és una cosa que eh, en països, del, en aquest cas en el nostre entorn, als Estats Units, en aquest cas amb la patologia del síndrome aòrtic agut de la, de la patologia de l'aorta ascendent i toràcica descendent, ja es realitza, que és el programa aquest del Think aorta, a nivell del de, nostre medi, eh, probablement Uh, tinguem molt a, a, encara a guanyar. Alguna, alguna proposta més, més o menys recent s'ha tractat amb, en el recent congrés de la Societat Catalana d'Angiologia i Cirurgia Vascular, en aquest cas no nostre, sinó de companys de l'Hospital de Bellvitge, eh, uh, per la creació i la instal·lació d'aquest tipus de protocol en el que nosaltres estem 100% d'acord i, i completament disposats a sumar perquè pugui ser una, una realitat. I poc més, si no hi ha vídeos... Ah, no. no. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Xavier i Àngela, per explicar-nos cap on va el futur. De, dono fe que la doctora Sitges ha anat prenent notes de tots aquests gadgets o devices que segur que comprarà o ens demanarà ben aviat. I, I ara és el seu torn perquè ens ho expliqui. La doctora Sitges és la directora de l'Institut de Cardiovascular i ens explicarà la seva visió del tema que estem parlant avui. Moltes gràcies. La veritat és que, que jo seré breu, no tinc diapositives, perquè penso que avui és un dia de celebració no, i, i no tinc diapositives, però sí que vull dir unes paraules. No? Jo crec que el Vicenç Riambau ha demostrat que en realitat va ser un pioner no de les endopròtesis, sinó de la transversalitat. No? De fet, vaig aprendre fa poc, eh, amb motiu de la jubilació d'una companya, que va anar a demanar ajuda, quan ell era resident, a una cardiòloga perquè l'ensenyés a fer servir això dels catèters. Ell sabia fer anar els bisturis, però va ser a mans d'una cardiòloga, la doctora Massotti, que va entrar en el món dels catèters, per això ell estava agraït i li recordava. No? A partir d'aquí, realment, va construir tot un món transversal, no? amb el doctor Montanyà, amb els anestesiòlegs, com ja heu sentit, i realment crec que avui fa molt de goig i orgull, almenys a mi me n'alfa, veure aquest equip d'horta, no? on estan cirurgians cardíacs, doctor Alcocer, cirurgians vasculars, que ja els heu sentit, cardiòlegs, infermeres, anestesiòlegs. No? Crec que això, com ells han explicat molt millor que jo, és la base perquè això funcioni, eh, funcioni bé. No? i sobretot sigui sostenible en el temps, no? perquè doctor Rian Baus potser podem tenir un altre algun dia, però realment perquè sigui sostenible en el temps això ha de ser una feina d'equip. I a més la cosa cada vegada es complica més, cada vegada requereix més coneixement, més tecnologies o coneixements que a vegades no es poden concentrar en una sola persona. La visió de la direcció de l'Institut, sens dubte, és de suport total en aquesta acció transversal, i eh, podeu comptar que seguirem intentant potenciar l'especialitat de cirurgia vascular i angiologia. Crec que aquí hem fet grans passos eh, i vull mencionar específicament el paper del doctor Riambau, del doctor Castellà i del doctor Llogueros, que és el tutor dels nostres residents, que hem començat el programa de residents eh, aquest any amb una resident de cirurgia, cardiovascular, de cirurgia vascular, perdó, i també de la unitat d'Horta, no? que són aquests àrees d'excel·lència del Ministeri, com que el Ministeri no, escut, no, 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 no respon, hem tirat pel dret i hem començat a fer unitats. I aquesta és la unitat d'Horta, que esperem també que algun dia es pugui consolidar de manera ja oficial. Però, evidentment, com ha explicat molt bé el doctor Llogueros amb la doctora López, queden, afortunadament, moltes coses per fer, no? Si no, no tindríem feina els que, els que, els que venen, no? I, per tant, queden moltes coses per fer i m'agradaria doncs, que entre tots ho poguéssim construir. Queden coses per fer. A nivell mèdic, doncs, l'hort ascendent, les disseccions continuen sent problemes, la detecció precoç, com molt bé ha explicat el, el Xavier Llogueros. I crec que ens hem de repartir la feina, perquè n'hi ha molta. Per primer, primer la indústria, no? que molts de vosaltres esteu aquí. Els pacients ho demanen, volen intervencions mínimament invasives. Ho demanen i ho agraeixen. No? Per tant, queda molt per fer. Hi ha coses resoltes, o bastant resoltes, però moltes per resoldre. Per tant, segur que hem de co-desenvolupar, perquè necessitareu els metges, a la gent que tracta amb els pacients, necessitareu els pacients per fer-ho. Tampoc la indústria ho podrà fer sola. No? Per tant, crec que aquesta aventura, que jo penso que és una aventura conjunta, és imprescindible. També les autoritats sanitàries, el doctor Guarga, ho sé tu, ho ha dit el doctor Castells, crec que és bàsic posar ordre, la centralització funciona, el volum concentrat funciona i necessitem finançament. Crec que els professionals han fet els deures, no? han fet un equip, ho han demostrat i necessitem l'ajuda també de les autoritats sanitàries. Per part de la direcció de l'Institut i la de l'Hospital, perquè anem alineats, sens dubte també treballarem perquè això passi, eh? per millorar eh, les condicions de treball d'aquests professionals, per millorar les condicions dels quiròfans que tenim, per facilitar la incorporació de tota aquesta innovació que també es necessitarà i per incorporar talent que mantingui l'excel·lència d'aquest grup de professionals que va iniciar el doctor Rianbau i que ara continuem també amb el doctor Rianbau, eh, que no se'n va, <laughs> i amb tots els que heu conegut. Moltíssimes gràcies i moltíssimes felicitats. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Marta. Crec que ho has resumit perfectament l'acte d'avui, el que estem celebrant, però en qualsevol cas li cedeixo la paraula al doctor Campistol, al director general, per fer la col·loenta d'aquest acte commemoratiu. Bé, bona, tarda. bona tarda a tots. Moltíssimes gràcies, doctor Castells, doctor Sitges, doctor Vincent Rimbau. Eh, jo seré molt breu, són les 8 i 10 minuts, crec que el doctor Rimbau avui ens convida eh, amb un piscolabis, amb un sopar, per tant, seré molt breu i simplement, eh, i a més a més, seré molt poc original. Eh? Eh, agrair, agrair en primer lloc la, el fet de tenir aquest acte avui, d'aquest 25 aniversari de la primera endopròtesis, eh, m'ha fet molta il·lusió poder participar i poder ser-hi, i ara participant a la Cluenda, veig moltes persones que tenim una gran relació i que havíem treballat molt plegats i recordava aquelles èpoques de l'Hospital Plató amb les angioplàsties de l'artèria renal i que ho havíem viscut en primera persona. Per tant, moltíssimes gràcies per estar aquí i enhorabona, doctor Rimbau i tot el grup, realment, per organitzar aquest acte de celebració. Crec que són importants les fites que els celebrem, treballem molt i dediquem molt de temps i, per tant, de tant en tant, uns, alguns minuts d'esbarjo i de celebració crec que són bons. En segon lloc, felicitar. Felicitar a l'equip, felicitar a l'iniciativa, felicitar, crec que són pràcticament 500 malalts en els quals l'hospital i el grup realment el doctor Rimbau ha col·locat un endopròtesis estic segur que la majoria d'ells realment amb èxit, per tant, enhorabona realment per la fita, enhorabona per la força per les ganes, per la il·lusió i per haver arribat fins aquí i simplement volia tres missatges al primer lloc eh, i segueixen havent-hi llistat de malalts, el qual és molt important. Eh, no hi veiem vídeos, però hi veiem llistat de malalts, que al final els malalts són la nostra roda de ser i són el més important. Per tant, col·locar el malalt al centre crec que segueix sent important i val la pena explicitar-ho d'aquesta manera. Però avui volia comentar la importància realment de la innovació i la importància del treball en equip. Ho ha comentat el director mèdic, el doctor Castells, al principi. S'ha referit també diverses vegades al doctor Gaspar Mestres, al doctor Llogueros. Sense un treball en equip, això hauria estat absolutament absolutament impossible. I és un treball amb equip, segurament pioners fa, fa 25 anys, però que segueix sent absolutament imprescindible i que segueix sent l'actualitat. En aquell moment, el treball amb equip dels angioradiòlegs, dels cirurgians vasculars, infermeres, cardiòlegs, hemodinamistes, etc, era imprescindible, segueix sent imprescindible i, per tant, posar en valor aquest treball amb equip i, sobretot, cada vegada més amb una medicina cada vegada més complexa i, com deia l'autora Sitges, cada vegada més transversal, perquè, si no, evidentment, no ens en sortirem i no podem donar un bon servei. Per tant, la necessitat absoluta d'aquest treball en equip, d'aquesta transversalitat al final per al bé del pacient. El segon missatge és d'innovació. Tal com s'ha dit, el doctor Rimbau ha sigut, és un pioner i molts de vosaltres sou pioners amb la vostra especialitat i aquesta innovació, aquesta disrupció, aquest risc que hem d'assumir en un moment determinat crec que és absolutament imprescindible per fer les coses bé i per poder millorar. I segurament fa 25 anys, segurament si no hi hagués hagut aquest atreviment del doctor Rimbau i de tot l'equip en col·locar aquestes endopròtesis amb un cert risc, però aquesta necessitat d'innovació nostra com a professionals, però també de la indústria, hauria sigut impossible aquest progrés que avui d'alguna manera estem gaudint i estan gaudint sobretot els malalts i crec que és un canvi radical des del punt de vista quirúrgic i des del punt de vista duna cirurgia, òbviament, mínimament invasiva posar en valor també la col·laboració que també ha sortit a públic-privada, la col·laboració de la indústria farmacèutica. Crec que és realment important. Crec que si no hi ha aquesta col·laboració oberta, franca, transparent, win-win, és impossible realment progressar. Crec que necessitem la indústria, la indústria necessita i entre tots hem de treballar per la sostenibilitat del sistema. Per tant, de nou, posar en valor aquesta col·laboració públic-privada, transparent, repeteixo, oberta, eh, que sigui un guany per al sistema sanitari, però crec que és important per a la millora contínua que necessitem tots plegats. El l'últim comentari va, també dirigit al doctor Àlex Guarga, però va en línia diferent del que s'ha comentat i va en una línia d'agraïment. D'agraïment perquè jo recordo perfectament quan es va fer l'instrucció el 2014-2015 i és un tema que havíem treballat molt amb el doctor Guarga i el doctor Guarga va fer una aposta ferma per a aquest hospital. Repeteixo, molt aviat esperem que tindrem un servei de cirurgia vascular. Com deia l'autor Sitges, ja tenim un resident de cirurgia vascular. Hem integrat la plató, hem ampliat la plantilla, però en aquell moment, repeteixo i recordo, éreu molt pocs en el servei de la secció de cirurgia vascular d'aquest hospital i el doctor Guarga, per la confiança en aquest hospital i la confiança en els professionals, va realment hi va poder haver aquella instrucció que va permetre fer un pas endavant, que va permetre concentrar realment activitat, òbviament hem de concentrar activitat perquè la N és molt important per tenir uns bons resultats, però avui el doctor Guarga, ja que ens acompanya aquí, a part de recordar-li el client, recordar els meus companys, volia realment agrair-li el fet i la confiança que va tenir en aquest hospital perquè segurament sense aquella instrucció avui no estaríem aquí i no hauria pogut ser realment l'experiència que ha acumulat aquest servei i tota la feina que s'ha fet per l'hospital. Per tant, el doctor Alex Guarga, com a representant del Servei Català de Salut, l'agraïment d'aquest hospital i en aquest cas de tot l'Institut i de tot el Servei de Cirurgia Vascular per l'aposta, per la confiança en aquest centre i també en altres centres i també l'aposta en el nostre sistema sanitari públic. Per tant, això és tot. Moltíssimes gràcies i repeteixo les paraules del doctor Ginés Sanz. Espero que en els 25 anys tots plegats ho puguem veure i sobretot salut per tots. Moltíssimes gràcies. Bé, per finalitzar, eh, evidentment que tenim un superet ara preparat, no és un piscolabis, l'avis, és algú més, algú més. T Tampoc són 500 casos, són 2.500, però no, no passa res, no passa res. Mm. <coughs> està bé, està bé. Però més enllà d'això, eh, reiterar la meva gratitud amb l'hospital, amb la direcció de, de l'hospital, la direcció mèdica, la general, amb els directors de l'institut, a tots els que he tingut de diferents, diferents anys, a tots els companys, als membres de la unitat d'Horta, a tots els membres del rest de l'hospital, perquè alguns, inclusiu, de forma indirecta o directa, col·laboren perquè tots aquests malalts que han rebut aquest tipus de tractament hagin sigut hagin sigut exitosos. Agrair una vegada més els malalts també aquí presents, en representació del resto de malalts. Aquesta llista està amb l'UP, eh? No pensis que són, eh? Jo li he dit amb el Xavi que apretés el botó, però no ha sigut capaç. Però és... Pots, pots apretar-ho, Bar, perquè ja estic una mica marejat. Però a més... Ara, ja està, sí. I llavors, no, només per concloure i només a tornar a reiterar la meva gratitud a tots aquí presents, estan contactats amb streaming, sapigueu que això estarà penjat en YouTube també, perquè està registrat en YouTube, i que evidentment que tenim ganes de continuar amb aquest tipus de projecte 25 anys més. Crec que físicament no serà possible, però almenys des del, des del punt de vista espiritual hi serem presents. Gràcies de nou a la direcció per aquesta, per aquesta oportunitat de poder celebrar. Molt bé, doncs si us sembla, deixem, donem l'acte per conclòs, sense abans agrair de nou que hàgiu vingut avui a compartir aquesta estona de celebració amb tots nosaltres. Ens veiem d'aquí 25 anys més. Gràcies a tots.